Hola, em dic Maria Roca, vinc de l'Institut Cambrils i us vull recomanar el llibre de Solitud. Solitud és una de les novel·les que va escriure Víctor Català, que és el pseudònim que utilitzava Caterina Albert per poder publicar les seves obres. El podem classificar dins del moviment del modernisme i podem dir que és una novel·la rural. Amb això ja sabem que en aquesta novel·la la natura és com un personatge més i és una de les raons per les quals he triat aquest llibre. Una de les altres raons és que les estacions que en aquest llibre apareixen, la primavera i la tardor, concorden amb els fets que viu la protagonista. En aquest cas, la protagonista és la Mila, una noia de ciutat que es casa i es veu obligada a anar a viure a una ermita, que és totalment contrari al lloc on havia viscut normalment. Allà la Mila viu una sèrie de fets que la porten cap al descobriment d'ella mateixa i ella acaba agafant les rendes de la seva vida i es converteix en la protagonista dels seus actes. Una altra de les coses per les que vaig escollir Solitud és que Caterina Albert té la capacitat d'escriure amb les paraules més adequades fets molt impactants i això permet que et fiquis a la pell de la protagonista i visquis de la mateixa manera que viu la Mila tots els fets que li passen, la transformació i l'evolució del personatge. Jo us recomano Solitud perquè de veritat és un llibre que fa que et fiquis en la pell del protagonista i et transportis a un món rural on no tot és el que sembla.